8 estacions repartides a llocs estratègics del Port de Palma han estat agafant dades minut a minut des de fa prop d'un any. Dades de contaminació per gasos, partícules en suspensió i renou. Experts de la universitat han analitzat tota aquesta informació i l'han creuada en l'activitat dels vaixells. De moment, els resultats del període setembre-abril permeten saber que en cap estació no s'ha superat el límit màxim de contaminants. Fins ara no es pot establir connexió entre els nivells de gasos de Palma i l'activitat del port. Sí que hi ha relació entre la contaminació de partícules en suspensió i els moviments dels ferris. Els ferris podrien ser que estiguin afectant en el nivell de pols a l'ambient. Una relació que no s'ha establert amb els creuers. Autoritat portuària explica que mentre que els creuers han fet més inversió en renovar-se, hi ha ferris que han quedat antics. Tenemos ferris muy viejos. Y ahora hay que trasladarlo a las navieras y decirle, queda evidente que vuestra intervención en el puerto causa este tipo de contaminación. L'estudi dels contaminants continuarà. Les dades es podran consultar en obert quan el projecte s'hagi consolidat i escampat a altres ports.